El dijous 29, a l'escenari Montblanc, hi van actuar els alumnes del Campus Rock. El Sengla Rock i estem força contents i bueno, esperem que us agradi. Els lleidatans de Companys donaven el tret de sortir de la 9a edició del Senglant Rock a Lleida. Entre el públic, en Pemi Rovirosa dels Lacs en Busto, que més tard actuarien a l'escenari Senglar. I bueno, ens encanta que us pugeu tots, que us abaixeu, que feu el que vulgueu amb les vostres braguetes, coi! Això que no surt cap televisió. Almenys de ella. Com he dit abans, lo de la bragueta no agrada cap tele, només és exclusiva d'estoc, és en exclusiva només per estoc de SOTV, però... Les excentricitats del Juan Ximé Roquer, l'Ariel Santa Maria, es van poder veure a l'escenari Les Basses, davant d'un públic expectant i amb ganes de gresca. En el mateix escenari on havia actuat l'Ariel, hi va actuar en Miquel Abres. Tots els estats, els herois antics eren devorats per voltors amb la mirada trencada dels nens, es mutilaven els uns als altres. Roger Mas, premi al millor disc català de l'any i millor disc de cançó d'autor, va presentar en directe el seu darrer treball, Mística Domèstica. És al fons un sentiment tot incert de cop l'obrir jo que pots convèncer La banda de l'Albert Palomar, Plouen Catximbes, posaren en escena el seu Rigui Blanc. I per avui ens hem basat sobretot amb el primer disc, amb cançons del primer disc, i hem agafat doncs, les parts més rockeres, més de canya. El rock contundent va ser el Senglar Rock de la mà dels Malespina. Seguim a un altre tema, també una mica canyero, perquè avui no farem ni cap puta balada ni cap polla amb vinagre.